Ha d'anar en compte amb les xifres perquè són enganyoses. Sobretot pels impostos, eh? Impostos, gestoria i tota la patuleia. Jo he calculat que net em quedarà això. Hòstia, carai, no està gens malament. I he decidit que al teu pare li donaré això. Molt bé, tampoc no està gens malament. No vull que em torni a dir que m'he aprofitat de tot el que em va fer per treure-li diners. No, però ell no ho ha dit mai, això. No, ho va dir clarament. I tu també ho has insinuat alguna vegada. Jo? Sí, em vas dir que, pobret, que havia de pagar un lloguer. No, dir això no és el mateix. Que dir que... No tinc ganes de discutir. Jo no crec que els acords de divorci m'afavorissin a mi. Però si ell ho sent així, ara que cobraré diners, li dono això i punt. Molt bé. Molt generós per part teva. Molt bé, molt bé. Allà un retret no té preu. I a més, el retret que em pot fer ell és fàcil de solucionar, només són diners. Ara, el que li podria fer jo, ell no té manera humana de compensar. Bueno, és igual, deixa-ho estar. No, sí, ja està. Digue-li que li donaré aquests diners. No, jo no li penso dir res. No em foteu al mig dels rostres, merders. No, li has de dir, Andreu. No, digue-li tu, mare. Li has de dir tu, perquè si li dic jo, la conversa no acabarà bé. Però per què m'ho feu, això? Hosti. Ai, va, noi, que t'ofegues en un got d'aigua. Bé, només volia donar-te les gràcies. De res. És tot un detall. No, un detall és que et portin croissanets per berenar. Això no és un detall. És cert, és molt més que un detall i em fas un favor enorme. Vaig una mica just i això m'ajudarà molt. A disfrutar-ho, que ens queden 4 dies. Has començat a fer caixes. Sí, de tot el que no faig servir. Llibres, decoració... Ai, mira què he trobat. No sabia que encara les teníem. Jo tampoc. Eren darrere un prestatge. Les vam agafar d'un bar de Madrid, oi? Les vas robar d'un bar de Madrid. No les van penjar mai. Hi ha tantes coses que volíem fer i no vam fer mai. Capses i capses de fotos que no vam enganxar mai als àlbums. I també he trobat les cintes de VHS. I totes les postals que vam comprar al mercat de Sant Antoni amb caràtules de pel·lícules. Aquella època que volíem fer sessions de cineclub a casa. I només en vam fer una, La costilla de Adán. Anàvem sempre de bòlit. I també he trobat aquell arxivador que vam comprar per fer fitxes de tots els llibres. L'època que volíem fer una biblioteca. Hi ha 6 fitxes fetes per tu i un parell que va fer el Ferran. És d'un marxar, oi? Molt. Jo em vaig estalviar haver d'empaquetar els records. Això és el pitjor. Si vols, algun dia t'ajudo. No cal que patim tots dos. Et vols endur les fitxes que va fer el Ferran? Aquesta és molt graciosa. La que posa Shakespeare amb una X. Te'n recordaves? Me'n recordo cada vegada que veig la paraula Shakespeare escrita en alguna banda. Sí, les guardaré. I et donaré una altra cosa que t'agradarà molt tenir. La medalla del Ferran d'atletisme. Estava tan content. Com vam riure aquell dia, tu i jo. Jo quan vaig veure totes aquelles criatures per terra... Tots els pares preocupats pels nens i tu clavant-me puntades de peu. Jo només pensava com de feliç seria si guanyava. Vas cridar visca quan va passar la meta i tothom et va mirar. I la mare d'aquell pesat que volia trucar a l'ambulància i tu celebrant la medalla del nen. Com m'agradaria quedar-me aquí. Però no puc. Me n'he d'anar. Ja t'entenc, però si et quedes, et faran patir. I no t'ho dic pels diners que m'has ofert, t'ho prometo. Ja ho sé. Ja està. Ja està venut. Està fet i ben fet.
Adéu, Joana. Adéu. Doncs res, ara buscar una residència d'avis d'aquelles de luxe. Però què dius? Fa broma. No faig broma, no? Sempre ho he dit, que quan fos gran hi aniria. I mira, ara tinc els diners per poder-ho fer. Pots venir a casa meva? No vull venir a casa teva, i menys per necessitat. No és una necessitat vital, però per anar a qualsevol lloc pots venir a casa. Però encara no has de marxar del pis, oi? No, el bon amic d'un pare em deixa uns dies fins que trobi alguna cosa. És tan amable. Però has de marxar com abans millor. Ara no hi estaràs a gust. Parla amb el papa. No, Al vespre busquem solucions. Jo me'n vaig a treballar. d'acord. Fins després. I no t'enfonsis, tu, ara. Has fet ben fet. Adéu. Va, Àvia, què vols fer? Què t'aniria bé que féssim? Mira, vull anar a veure una residència que hi ha aquí al darrere. No, fem alguna cosa més divertida. Vull fer això, és el que em ve de gust. M'agradaria trobar un lloc fantàstic, amb jardins molt verds i ple d'avis. Com més avis, millor. I que ens facin tallers de memòria i veure la tele en sales compartides. Net i polit, això sí. Si em vols acompanyar, perfecte. Si no, me n'hi aniré jo sola. Em faig gran, Manel. Em faig gran. I ho he d'assumir jo, però també ho heu d'assumir vosaltres.